Aquesta és una de les preguntes que més m'han fet a la vida. O sigui, com he passat del periodisme al que estic fent ara, no? I passo simplement perquè Antoni, que era i és amic meu, m'explica un projecte nou de televisió que té. M'ofereix ser-hi i en aquell moment és quan deixo el periodisme i em passo a aquest món que no sé quin era, que no sabia quin era, però que sabia que féssim el que féssim, seguiríem connectats amb l'actualitat, i això era el que volia jo. Bueno, està passant que hi ha un neguit, hi ha una situació de neguit d'una part important de la població que es declara independentista, que vol deixar de seguir pertany a Espanya. Aquest neguit s'ha vehiculitzat durant molts anys, els últims anys, en manifestacions massives, etc. Culmina l'1 d'octubre i ara ens trobem en un moment molt delicat perquè en el moment que es fa aquesta entrevista hi ha mig govern a la presó, l'altre mig a Brussel·les, hi ha 2 dirigents d'entitats civils a la presó, hi ha la presidenta del Parlament que aquesta nit passada ha dormit a la presó i després se'n tornarà a casa. Llavors aquesta és una situació molt estranya, no? Perquè no ens havia passat mai aquí i tampoc jo li veig una solució a mig termini. És a dir, jo crec que aquest mal no vol pressa i potser hem pecat de tenir una mica de pressa. Però bueno, la situació és la que és, l'atoregem com podem. Jo aquell dia el vaig viure intensament, també, com a ciutadà, perquè em vaig trobar davant d'una escola electoral, m'hi vaig veure ben d'hora a les 6 del matí i me'n vaig anar d'allà a les 9 de la nit per dignitat, per una qüestió de dignitat, perquè no em donava la gana que per la força no es deixés fer allò. I llavors va ser una experiència molt bèstia, com la que va tenir tothom. Neguit, il·lusió, emoció, por, molta por també hi havia, i una barreja de tots aquests sentiments. Sí, i jo crec que l'1 d'octubre es recordarà molt de temps aquí, en aquest país. Sí, he fet 2 presidents de la Generalitat, he fet 2 presidents del govern d'Espanya, he fet un príncep d'Espanya i un rei d'Espanya. Sí, es veu que em va el poder, no sé. Es veu que jo hauria d'estar governant. Hi ha hagut personatges que la comunió personatge-guió, guionista, ha sigut estratosfèrica. I això ha passat en alguns personatges concrets, com Muriel Pujol, va passar, que hi havia una comunió molt gran amb... Era un personatge que a l'equip de guió li agradava i escrivien ja pensant en el personatge aquest. Oriol, el mateix Rajoy, el Maragall en el seu moment. Són personatges que si el guionista, quan escriu, ja veu la interpretació que faràs, és que anem bé. Bueno, Rajoy fa 13 anys que el faig. És una cosa tremenda, és el personatge que dura més, clar. I el pas que va m'enterrarà a mi. I he arribat a un punt que penso que aquest home serà president tota la vida. O sigui, tota la vida vull dir tota la vida. O sigui que ell seguirà sent, se n'hi han morint generacions, i ell seguirà sent el president espanyol, saps? O sigui, no se'n anirà mai, no perdrà mai. És una cosa inaudita que s'estudiarà a les universitats del futur, no? Com el president d'un govern esquitxat com està esquitxat per casos de corrupció, etc., té tant de suport popular. No ho entenc. És una cosa que no m'entra al cap. Ara sobretot, ara molt. I ara es produeix una paradoxa en nosaltres. Nosaltres estem fent humor ara, o sigui, nosaltres estem fent els programes més difícils dels 13 anys. Els més difícils de tot. Que la gent et digui que l'actualitat ens ho dona tot fet, tal. Que s'hi posin ells. I es dona una paradoxa molt bèstia, que és, com més ens costa a nosaltres fer humor, més necessitat i demanda d'humor hi ha per part de l'audiència. Mai m'hagués imaginat que fer un programa d'humor costés tant en les circumstàncies actuals. I ens està costant en el moment en què la societat
demana més que mai això. I dius, no sé què en sortirà d'aquí, no sé què en farem. Però bueno, de moment anem fent cada setmana. Amb por no es pot viure gaire, no? Amb por, en general, a la vida no es pot viure gaire, perquè la por te tenalla i et paralitza. No queda més remei que tenir esperança. No queda més remei que tenir esperança, perquè cadascú que tingui l'esperança cap on ell vulgui, però hem de tenir esperança, perquè la por no ens deixarà tiesos. I el que no hem de fer és quedar-nos tiesos ni deixar-nos atenallar per la por. Soc d'un país que de cert ve d'antic, que ha passat molt de temps oblidat i oprimit. Soc d'un país on de la por se'n diu seny, que camina un pas endavant i dos enrere.